Versió RAC1, amb Toni Clapés. Les 6 de la tarda, 9 minuts, queden exactament 2 mesos per Eurovisió i per l'actuació del representant d'Espanya, el Manel Navarro, a Kíev, que per cert va venir al programa a presentar-nos i a estrenar-nos la versió diferent a la que va guanyar. Sí. Perquè va guanyar una i va venir aquí al programa i ens va interpretar una altra que no tenia res a veure... Bueno, no tenia... Són els misteris d'Eurovisió, això. La lletra, diguéssim, va fer una mutació de l'anglès al castellà. Que ell molt bé tampoc va saber explicar el per què s'havia produït aquella mutació. Bé, avui volem parlar del festival amb part dels culpables que tornés l'interès per Eurovisió, en aquest cas a l'estat espanyol. Ajuntar el fenomen Operación Triunfo i Eurovisió va fer que l'edició del 2002 fos la més vista de la història, amb 12.755.000 espectadors a Espanya i un 80% de share. Va ser amb Rosa López i aquest Europe's Living a Celebration. Josep Maria Mainat, bona tarda. Molt bona tarda. Toni Cruz, bona tarda. Hola, què tal? Gràcies. El sistema per escollir el candidat sempre ha portat controvèrsia. Ara en parlàvem a micro tancat. Rocco, bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Un exemple és el que ha passat aquest any amb l'elecció del Manel Navarro. Vosaltres, quin creieu que seria el millor sistema per escollir el candidat? Perquè cada any que s'escull un candidat, excepte a les èpoques d'Operació Triunfo, hi ha un enrenou de nassos. Hi ha gent que està en desacord, hi ha fins i tot insults, gent que s'emprenya, amenaces... La pobra Anne, recorda la Gertie Bull. Les normes han d'estar clares, bàsicament, i el que es va triar allà és una cançó. Vull dir, el Festival d'Eurovisió és una cançó, no un cantant, sinó una cançó. Llavors, un cop tens de cançó triada, que és el que fèiem nosaltres, buscàvem entre 10, 12, 15, 20 cançons, les enviàvem, les triàvem, entre tot, no nosaltres sols, sinó gent de televisió espanyola, músics, productors, etc. I quan triàvem, deia, aquesta és la que ha d'anar-hi, llavors aprofitàvem Operació Triunfo per dir qui voleu que la canti. I llavors el primer any es va triar la Rosa, van dir, doncs la Rosa, el segon any, doncs, la Bet, i el tercer, doncs, el Ramon, i així s'ho van fer-ho. Vols dir que primer és triar la cançó, Clar, després és que el festival és la cançó. Cançons, nosaltres, perquè com que teníem 3 finalistes, triàvem les 3 millors cançons, les adjudicàvem i dèiem a veure qui no volen, no? Sí, i cada intèrpret defensava la cançó que li signàveu. Exacte. Sí, no a la que volia ell. No. El Bisbal em sembla que cantava Corazón Latino, la Rosa Living a Celebration, i el tercer... El Bustamante, que no sé què, no em recordo que va cantar. Ara la història em falla pel cap. Què va cantar el Bustamante? Ara ho buscarem, Però sí que es feien 3 cançons cada un, llavors el jurat descartava una de cada un. Què cantava? L'Almanpié, pot ser? L'Almanpié, crec que sí. No sé, aquí ens ha fallat la documentació, aquesta no la tinc. No, us preguntava tot això perquè, clar, ara això ha canviat, ara es tria el cantant... El cantant i llavors la cançó. I després la cançó, no sé com ho veieu, aquest canvi. Però bàsicament el que és més important és que ara es mira de fer un programa de televisió que doni audiència per veure qui es tria. Jo crec que el més important és triar la cançó, no fer un programa de televisió per veure qui es tria. El alma en pie era Chenoa i Bisbal. Exacte. Però no anaven a Eurovisió. No, però és la que van cantar ells, diguéssim, que la cantaven. Bueno, és igual, deixem-ho estar. Escolta una cosa. La meitat dels països d'Europa... Deixem-ho estar que encara de cagarem. La cadena diu... Bustamante urgente. Anirà aquest? Urgente, sí, urgente, sí. Com sona la cançó, Josep Maria? Urgente. Ara la buscarem urgente. Ara la buscarem. Escolta, que la meitat de països diuen, i anirà aquest cantant això, i no hi ha discussió ni polèmica. Llavors hi ha països que volen fer un programa de televisió perquè això, com vam fer nosaltres amb Operació Triunfo, genera audiència, merder i tal. Però quan fas un programa de televisió que ho veu un 5%, com ha passat recentment, dius, quin sentit té? És un drama pel soroll que ha fet. Clar, dius, quin sentit té fer tot aquest merder per no tenir audiència i que a sobre no puguis ni triar la cançó millor, perquè potser com que tria la gent, ni tria un jurat, vés a saber... I tots acaben barallats, perquè a més acaben insultant-se i volem fotre-li una castanya a l'altre. Sí, anava castanyes i tot, i en canvi Eurovisió, jo recordo que les 3 vegades que hi vam anar-hi, a part de les coses que van passar... Bueno, que ara ens explicareu. Que després es van accelerar amb els anys, era una cosa bastant relaxada. D'entrada, el Jordi Bosch era el secretari general de Televisió Espanyola en aquells temps. Tu te'n recordes? Que me'n recordo perfectament, me'n recordo. Tu te'n recordes, Jordi, oi? Quants anys, però encara podria dir-te molts detalls d'aquella època, però millor explico-ho tot. Doncs eres el responsable
No entrarem I ara en aquest tema. el primer any va venir el director d'Eurovisió en l'últim programa que van fer Que vam anar a sobre dinar, Eurovisió. recordes que vam anar a dinar? No sé si vam anar a dinar, però sí que... No sé si Sí, vam anar a dinar. en un restaurant que tu saps. Exacte. Però el director d'Eurovisió li va firmar sobre l'esquena del Jordi el que havia rebut la cançó, perquè havíem anat fora de temps i eren les 11:45 i es tancava a les 12, no arribàvem a enviar, no ens enfiàvem dels correus ni dels faxos ni tot aquell Perquè es temps, va allargar el dinar, llavors tot baratat. i encara tens la firma del director d'Eurovisió gravada a l'esquena, que no te l'has borrat mai, eh? Tant que sí, Perquè no es farés com el Madrid amb aquell del fax, oi? Doncs vam firmar-ho davant de tota Espanya, que deien, oi? Que es veiés. La cançó, finalment, Bustamante va fer la... Urgente. La magia del corazón. La magia del corazón. Ah, és que ja és el que he dit jo, no? Eres tu. Què veies tu? Era urgent que ha de fer, sí. L'altra la de l'Alma, no sé què. Bueno, no hi va anar Bustamante. No, només us volia preguntar sobre aquest any. Manel Navarro, el seu tema Do It For You Lover, que ara l'ha canviat, ara és més en castellà que una altra cosa. Ara no l'he perdut. Siente la magia Tu vols del sentir urgent? corazón. Ara sí que em sona a mi també aquesta, veus? Però aquesta, la que estem escoltant, no és... No, aquesta és la que representarà. Què us sembla a Van vosaltres? 3 passos més enrere, en què és. Problema? Té un problema? Jo no l'he sentit mai. No n'han escoltat, aquesta. Doncs te la posem. Posa-la, Espera, posa-la, posa. Ja. Raise your head, don't lay down with the sorrow. Just open the door and you will see what comes tomorrow. So don't be afraid, 'cause at the end everything is gonna be okay. 'Cause I wanna see you acting like you just don't care. And I say, do it for your lover, do it for your lover, baby. Clap your hands and do it. Però aquesta va ser la que va guanyar. El que passa que, clar, hi va haver la crítica de dir, bueno, només canta en anglès i quan va venir ja la va fer en castellà, ja la va fer en espanyol. Com la veieu? Bueno, a mi la part primera que fa... Aquella cosa no sé com ho farem en directe, això. Perquè a televisió no pot haver-hi playback de veus, eh? Clar que no. Ah, no? No es pot... Podrà haver-hi un tercer darrere que faci... No sé, perdona. I posant una trompeta i quedarà arreglat, ja veuràs. Però tu que ets especialista en aquestes coses ja ho resoldries d'alguna manera, això. Sí, no fent això, diguéssim. No, jo trobo que la cançó no és gens... El que està bé és que no és gens hispànica, diguéssim, oi? És molt... La va fer així, però després li va... Ah, si ara és més hispànica ja... Sí, perquè li van caure les bufetades... No deia solament pel llenguatge, ho deia també per l'estil, no? No, l'estil és aquest, l'estil és... És una mica d'aquests nanos joves que canten, tipus el Bieber i tot plegat. Sí, no està malament, no està malament. Bueno, anem a... L'últimes que hem sentit està Sí, bastant... bueno, anem a Eurovisió 2002, l'any de Rosa López, que va ser... i va marcar aquest abans i després per Eurovisió a Espanya. Ella va anar amb 5 companys més d'OT, que li feien els cors, Bisbal, com han canviat les coses, Bisbal, Chenoa, Bustamante, Gisela i Geno. Una elecció que no va ser fàcil pel que va explicar la cantant en el documental del Reencuentro. Todos pensabais que ella tenía que ser la representante del proyecto. 100%. No hay nada mejor que el apoyo para ir a Eurovisión de toda la energía de España con la que tenían que estar, que era Rosa. Entonces, era la coherencia mandaba y la energía también. Era todo, todos estábamos a favor. Y de hecho siempre que nos dicen algo, digo, la que el mayor peso llevaba ahí, que era ella. Nosotros estábamos por dar un poco de soporte, pero vamos. Yo la verdad es que lo que flipa mucho es que, claro, todo el mundo entiende que lo de Eurovisión fue obviamente un gran premio, ¿no? Pero yo lo que no entiendo es cómo la gente no es capaz de ver la otra parte de la película, ¿no? Y es que la presión mediática que ella tenía, que ella tuvo que soportar de tener esa responsabilidad de representar a tu país. Ya habíamos ganado antes de Yo flipaba con esa presión. Digo, a mí me toca esa presión y me da algo, En las ¿no? entrevistas que he tenido, siempre. Además, lo he dicho, pero porque además lo sentía. El apoyo tan grande de que vinieran los compis. Hombre, eso fue... O sea, es que... O sea, no te pueden ni imaginar. Pero por ejemplo, lo que sí yo recuerdo cuando nos comunicaron quién íbamos a acompañar a Rosa, me alegré muchísimo también por Geno, porque fue una emoción para todo. Bueno, que sepáis que, a ver, a mí me dieron a elegir. A mí me dio Toni Kroos a elegir. Yo quería que, fíjate. Gracias, Rosa. Vamos a ver. En su momento,
yo quise que fuéramos todos a Eurovisión. No puedes por las reglas. Pero no cabíamos. Todos. Yo no sabía, fíjate yo, tanto Eurovisión que he visto, no sé qué. No sabía que solo podía llevar 6 personas. Solo se podían ahí ser 6 personas. Pero yo lloré lo que no había en lo escrito para que fuéramos todos. Yo tengo que... Con mi inocencia y todo lo que tú quieras. Llorando, desesperada. Quería que fuéramos y estava agobiada porque tenía que elegir a 6. Bueno, com va ser aquesta... A veure, Explica'm una mica, jo no la sé tampoc. Quan la vàrem nominar, vàrem dir que el públic la va votar i va dir tu vas a Eurovisió, el que vàrem veure ja va dir aquesta no hi va, no anirà, està espantada, una por... Llavors li van dir, bueno, va, rodegem-la dels amics i la confiança que té perquè l'empenyi tot plegat. I perquè no volia anar-hi, jo no sé hacerlo, ai, me voy a equivocar, bueno, d'aquelles coses que li passava, que era molt jove i tenia molta por. Llavors li van dir, va, aniràs amb 6. Amb 5 persones que t'acompanyaran, perquè només podeu anar-hi 6 en l'escenari. I vàrem triar el Bisbal, vàrem triar el Bustamante, vàrem triar la Gisela, i la Geno perquè era molt amiga d'ella personal. Però la vas deixar escollir, li vas fer una llista? No, li vàrem dir vindran aquests, ja està. Això ho pelem així nosaltres. No, perquè, a veure, perquè sou de l'ofici, està bé, però dius, aquests són els que afinen, aquests són els que estan bé, aquests són els que no hi podien posar-hi segons qui, perquè desafinava com un condemnat. Llavors no podia ser. Van triar els que cantaven bé, els que tenien ritme, els que més o menys ballaven, i els que eren amics d'ella, evidentment, i que l'ajudarien. Juan Camus no l'haguessis posat mai. No. Però per diverses coses. No només per aquesta, sinó per altres coses, no? Sí. Però, escolta una cosa, l'Eurovisió, diguéssim, aquells nois que havien a l'escenari, mientras estaba Lozano diciendo al Bustamante, ¿cómo va todo esto? Tenemos que dar una noticia. Ha salido tu disco y el primer día ha venido 500.000. És a dir, ells estaven allà, mentre presentava el seu disco, que en venien 500.000 en unes hores. O sigui, aquests nois que van allà a acompanyar a la Rosa, realment haurien d'haver estat per altres coses. L'esforç que van fer, el sacrifici, diguéssim, que van fer va ser deixar de fer les seves carreres i les seves presentacions que estaven al millor moment per anar allà una setmana a Tallinn. Tant el Bisbal com el Bustamante, com la Xenoa i tot això tenien gires per fer I un cop a Tallinn com funciona això d'Eurovisió per dins? Antoni va anar, A veure, això com va? Jo ara vull tu arribes allà i dius, a veure com va això. Tu has d'enviar prèviament... Si vosaltres arribeu a l'hotel, aquí, s'instal·les aquí. Prèviament has d'enviar unes coses que vols que et facin, no? Uns planos, una decoració, una mena d'històries. Llavors hi ha un equip que és el mateix cada any. És un equip suec que està fent Eurovisió des de fa 10 o 12 anys, no? I fa el que vol, més o menys. Llavors tu t'has d'emprenyar una mica i has de dir que vingui aquell. I llavors diu, ara hem d'anar cap allà? Va, anem cap allà. Y vi al Federico Gallano, por ejemplo, que decía, no podemos hablar con aquella gente. ¿Cómo que no podemos hablar? Que bajen aquí. Perquè, clar, hi havia un plano que dius, escolta, és molt maco que m'ensenyis el decorat, que l'heu fet vosaltres, però volem veure que canta. Com a mínim un 60-40. És que no sé què, bueno, discussions aquestes que tothom ho feia, excepte vosaltres, que fins a aquell moment que nosaltres callàvem perquè deien, no els molestem. Cony, no els molestem, però sí, en fi. Sí. I al final, llavors, vull dir, discuties amb ells. Primer discuties l'escenari, la realització, posicions, llums, a vegades, està fosca, em fes mal favor de fer-hi plano. Quan fotis aquest plano no fossis a l'esquena, per què m'ensenyes l'esquena? O per què m'ensenyes aquells 5 quan està cantant aquesta? Bueno, i van topar amb Antoni, que té el culpalat de dirigir equips i de fotre bloques. Per això... I llavors, bueno, al final ho entenien, més o menys, i et feien més o menys el que demanaves, més o menys, perquè també ja... Això quan arribeu ja ho fèieu un primer... En el primer assaig. Sembla que hi havia 3 o 4 assajos, mica, primer sense vestuari, després un amb vestuari, després es feia una gravació per si no es podia fer la real, ja tenien gravat, tot tipus de coses, no? Un equip molt professional, realment, perquè fot uns muntatges collonuts, però a vegades es perd més amb les històries del que és el decorat que no pas amb el que es tracta, que és la cançó, un bon so i el que canta, no? I entre assaig i assaig, què fèieu? Què et dediques? Era una cosa que també m'hi negava bastant, i és que no paren de fer festes.
Vull dir, ara anem a la delegació tallinesa, ara anem a la delegació no sé quantos, i els nanos havien d'aixecar a les 7 del matí i s'anava a dormir a les 2 de la nit. I deies, no pot ser, demà a dormir tothom i s'ha acabat això. Però per què fan festes? Bueno, perquè les delegacions, i aquí sí que entra el Federico Llano, les delegacions van a veure qui es van a saludar uns als altres i van a fer les festes i van... Relacions públiques. Relacions públiques, però no dels nanos, sinó de les delegacions. Bueno, però fan la festa espanyola, dels organitzats, no? La festa francesa, llavors hi van tots. I el Federico Llano organitzava la seva festa. No, en aquest cas era el Jordi Bosch, i el Federico Llano era el secretari. Era secretari. El que passa que quan el Jordi Bosch se'n va anar, de Televisió Espanyola, no sabien qui fer, els que van venir no en tenien res d'això, van dir, qui és que porta això? Aquell, que ho segueixi fent. I era el Federico Llano. I va passar de secretari, per entendre'ns, a representant espanyol d'Eurovisió, i aquí va venir la debacle, em sembla. Però en les festes aquestes l'objectiu era buscar vots o què eren les festes dels Òscars? A buscar vots nosaltres ho teníem molt clar. Nosaltres el que fèiem abans, entre que s'acabava i se seleccionava la cançó fins que venia al Festival d'Eurovisió, el que fèiem amb la Rosa i l'equip és que anàvem a totes les ambaixades i a totes les delegacions espanyoles de Suïssa, França, Inglaterra, Alemanya, la isla aquesta, la illa de... Però a Espanya? Malta. No, anàvem allà i organitzàvem festes. A Espanya també, sí. O sigui, allà a Tallinn... A Espanya no. Anàvem a buscar els vots. A les ambaixades. Nosaltres anàvem a buscar els vots dels espanyols que estaven allà perquè valien. Els vots espanyols aquí no valien. Els suïssos votaven a la Rosa. Els alemans votaven a la Rosa. Nosaltres no podem votar els espanyols. Per tant, necessitàvem que els espanyols que estessin de fora votessin a la Rosa. Llavors portàvem la Rosa. Fèiem festes a les ambaixades i dels pavellons i tot això. Venien els espanyols i donaven truita amb patates i no sé què. I llavors dèiem, escolteu, el dia de la votació, per favor, voteu. I a més, el dia de la votació, si voleu, veníeu en aquest estadi que us posarem aquí i amb els mòbils, que ja començaven a funcionar, voteu des d'aquí. I fèiem una festa allà... És una feinada, és com una candidatura de... Sí, els Jocs Olímpics. És el que fan totes les organitzacions, més o menys. Van a presentar-los en les televisions, van a tot arreu perquè els coneguin. El que passa que aleshores hi havia tots els espanyols d'Alemanya reunits en un pavelló, tots mirant Eurovisió, i i ara poden votar tots. La Rosa. O sigui, una mica... Quan es fa bé, es pot fer això. Això no és il·legal, eh? No. Per això els resultats sempre eren a l'alça, no eren tan a la baixa. Vull dir que això s'ha de treballar abans. I per això Alemanya sempre dona 14 vots als turcs, diguéssim. Tots els turcs estan allà, clar. Parlant de càterings i de truita i de producte tradicional, David Bustamante va confessar durant també aquest programa del Reencuentro que es van emborratxar durant les votacions. A todos los países nos ponían cosas típicas de la tierra. Entonces a nosotros pusieron jamón, queso y vino. Y un toro en medio. Con los nervios, a los demás les daban 12 points, decían. 6 points, mira, unos saltos, jodimos el sillón, el stand de España a la vez. Y con los nervios nos triscamos las botellas de vino. Sí, porque habitualmente no bebíamos. Sí, claro. Vimos las 2 botellas de vino y digo, este es el momento, ¿no? Escucha. Si tenemos que andar dando las vueltas, nos caemos. Repetir la canción dando la vuelta y para arriba, para abajo. Sí, yo se lo dije. Això no ho tenies controlat, ja havia encantat i anava una mica piripi, sí, però 2 botelles per 6 tampoc que doni per massa. Bueno, però si haguessin hagut de repetir la cançó... Sí, és el que deia el Bisbal, que no hauríem pogut fer les voltes. La volta no l'haguéssim fet. Tu abans has parlat d'un 80% del programa, però les votacions... 92%, que vol dir tothom. 92%. No hi havia ningú al carrer, ni els serenos, ni la guàrdia, res. Mirant a veure si la Rosa guanyava. I no sé per què tenien ganes de que guanyés, si és gairebé impossible que guanyés. Es tratava de quedar bé, però li va agafar com una falera al país. Home, és que la cançó era maca. Guanyaríem el número 1. I no cal guanyar el número 1. Si quedéssim 3, 5, 6... Era una cançó molt Eurovisiva. Era una cançó Eurovisiva que celebrava Eurovisió, per entendre'ns, i que, a més, havia hagut un recorregut de la Rosa que havia caigut bé, tothom l'estimava i tot això, i tothom volia que guanyés. I llavors la sevillana, l'andalusa, com es deia, la que acompanyava també la que va anar a Eurovisió també.
Aquell any? La Geno, La Gisela. La Gisela, la Xenoa. Bustamante i Bisbal, no? No hi havia ningú més. No hi havia cap més? No. Doncs des d'aquí seria, des del festival. Nosaltres estàvem a Granada. No, Toni, això és el que fèiem aquí, que fèiem un previ a l'Eurovisió. Estava fent un previ des de Granada, no? I tot allò. Sí, és veritat, un especial, sí. I la Fergó, potser? La Fergó ho va definir-ho, al final de tota la despedida, ho va definir-ho molt bé, dient, toma pel culo. Perquè ja no podien més, ni des d'allà, ni des d'aquí, ni des... Habitualment, tant Uribarri, però sobretot José María Íñigo, que fan les transmissions com diríem, com si li estiguéssim amb un punt de disgust, ell el que fa sempre és, bueno, i ara les votacions, este vota l'altre, este vota tal, vota no sé què. Vull dir, ja ho dona tot per fet. No, realment és tan així, és tan difícil trencar el que votaran unos, los que votaran los otros. Cada cop ho fa com de sencers, no? No, que passa que tots els que van a retransmetre, en lloc de donar-hi emoció a la cosa i no explicar-ho, ells no descobreixen. Al revés, fan spoiler. Vols fer el favor de donar-hi una mica d'interès aquí? Ahora le darán 12 puntos a ese, ya lo decía. I pam, 12, diu. Bueno. Però quan passa això, realment és que ja està la cosa, permetem la paraula, bueno, està la cosa pastelejada ja, o sigui, és així? Andorra dona els punts a Espanya dona els punts a Portugal, això és històric, Romania també. I Montenegro dona els punts a no sé qui. Però això s'hauria de canviar, no? Perquè és una mica, diguéssim... S'hauria de canviar és que el presentador fes veure que no ho sap. Com a mínim. Que no digués, ara verán ahora, perquè ell el que vol és quedar... Yo ya lo sé. Toni Salola, ¿no? Yo ya lo sé. Ves, ja se lo decía, no? De dir, a ver si les damos 12 puntos. Uribarri era molt d'això, O si de cas podria dir, a ver si les Però Uribarri encara li donava una certa gràcia, però a l'Iñigo està com disgustat. Jo recordo que l'any passat, ara no recordaré el moment, però ell va acabar o sigui, faltava encara l'actuació de la persona que havia guanyat, no recordo ara el nom, de l'actor, bueno, no sé qui era. És igual. I ell va acabar la transmissió, va dir, señores, gracias, buenas tardes, adiós, muy buenas, i van deixar so directe, i el so directe... Durant una bona estona, no? Durant una bona estona, fins que van fer l'actuació del guanyador, i ella no hi era. Devia tenir un bolo, no sé. Estava emprenyat. Ella havia pagat. Té un ajudant, l'Uribarri, Bueno, Uribarri en pau descansi, perquè clar, Uribarri va traspassar. Tenia un ajudant que era un eurofan amb un ordinador amb la història de l'Eurovisió. I era el que estava al seu costat i li deia, ara seran 12, 6 i 8. Ara seran 12, 6 i 8. Que bo! És a dir que el Big Data. Podríem dir que tenia un negre que li estava fent la feina. Però un o dos, no sé si... Però era Big Data, és a dir, totes les estadístiques allà... Diversos comentaristes tenen aquest personatge, O sigui, els eurofans són els que dominen la història. No, clar. A l'Iñigo se'l veia... Un dia d'aquests, a veure si puc recuperar aquell moment, perquè suposo que l'Iñigo, suposo que no el treballa. Li va dir a Marc Serra que aquest any no aniria a Kíev, que li feia mandra. Veus? És que a més cobra, però és que cobra. Li fa mandra tot. No, li fa mandra tot. Però sí que realment ha d'haver-hi algú que digui, vamos a ver, com a mínim, si mira, tenim a José María Íñigo dient que no té ganas d'anar a Kiev. A mí me lo avisan un par de semanas antes o 3 si voy o no voy. Y la verdad es que Ucrania me parece que está un poco lejos, Me da mucha pereza ir a Ucrania a mí. Como me dio muchísima pereza ir a Azerbaiyán, y me da mucha pereza meterme ahí 6 o 7, 8 horas de vuelo. Puf. Pero bueno, falta mucho tiempo todavía, y de aquí a entonces tienen que pasar muchas cosas. Sí. És un bon analista, és un bon analista, sap. Però tu l'has vist il·lusionat. Això se li diu il·lusió. Sí, se li veu il·lusió, se li veu que té ganes d'anar-hi. Sí, suposa que cobra, per fer això, però bueno. Bueno, no ho sé. I és l'única cosa que fa durant l'any a nivell televisiu. Bueno, fa moltes coses, Sí, però a nivell una feinada que no te l'acabes, Sí, allà. Bueno, de l'Eurovisió, que va ser, diguéssim, la gran eclosió d'aquest festival amb Rosa, hem d'anar a l'Eurovisió del 2003. En aquest cas, la candidata surt d'Operació Triunfo i va ser la Bet amb aquest Dime. Bet que es va imposar a Ainhoa i Manuel Carrasco amb un 45% dels vots del públic. A diferència de Rosa López, la Bet no va guanyar l'OT, que va quedar tercera. En canvi, va anar al festival. Això es va entendre o no es va entendre? Bueno, eren dues votacions diferents. La Rosa hagués pogut no anar-hi al festival, també. És a dir, després d'acabar OT, el mecànic era igual cada any, Els 3 finalistes, una cançó cada un, i el públic decidia qui hi anava. En el cas de la Rosa,
era amb una inèrcia que tenia aquella noia, va arrasar. En el cas de la Bet, doncs no hi havia tanta inèrcia, la Ainhoa... Aquí el problema és que la Bet va admetre que aquest tema no li agradava, que no se sentia a gust. Això va suposar un hàndicap ja des del primer moment o no? No, és més, no la cantant en els seus recitals, no la cantava. No, és més, ara no ho sé perquè fa temps que no l'entrevistem, però hi va haver una època que li preguntaves per Eurovisió i l'entrevista ja s'havia acabat, eh? El que passa que... L'entrevista quedava frenada i ja està, ja havies begut oli. El programa era cantar, a veure qui guanya, i el que guanya la gent el tria i se'n va a Eurovisió. Si no, no s'hi hagués hagut de presentar. I és el que vàrem estar parlant després de que va guanyar, que estava allò. Escolta, una cosa, has d'acceptar-ho o no, o si no vols acceptar-ho no ho acceptis i estem, però... Això, ai, sí, però no pot ser. La segona edició d'OT eren una mica pijos. I els semblava que Eurovisió era hortera. T'ho dic seriosament. Els concursants? Els concursants, sí. I es morien de ganes de que no els votés la gent. O sigui, no volien anar. No, deia, per favor, que no em votin. Però és insòlit perquè veníem d'un festival d'Eurovisió anterior que havia fet 12 milions d'espectadors. El pare de la Ainhoa va dir per ràdio, por favor, no voten a mi hija. És a dir, o sigui, però llavors vam agafar a la Bet i en el Carrascal, que no sabien qui guanyaria, i va dir, escolteu, nois, aquí hi ha gent que està gastant-se pasta, euros, per votar-vos. Quan sigui el guanyador, com no se n'alegri, el caparem. Perquè, esclar, no pot ser, nois, que aquí l'esteu jugant amb la gent, la il·lusió que té, que us estima i tal. Sobretot els eurofans. I va dir tinc que dir que la Bet ho va entendre. I quan va guanyar, va dir, defensaré tan bé com pugui, no va dir, fa ràbia anar-hi, però ja que hi vaig, defensaré tan bé com pugui aquest honor que em feu d'haver-me votat. Cony, és que és el mínim, hosti. I llavors, quan va assumir això ja, directament va ser una bona professional i va acceptar totes les coses, entrevistes, l'anada fins allà i tot plegat. Ara, quan va acabar això, va fer un recital de despedida aquí a Montjuïc, del T, un festival de Tida, en el repertori que fèiem Antoni i jo, s'acabava amb el Dime, no? I ella diu, adiós, i ella diu, i el Dime no la va cantar. No va voler cantar. I tota la gent... No la va cantar? No la va voler cantar. Un recital de tèstic, però... Sí, per això. I la gent reclamant-la i tal, i ella. És que ella va dir que no li agradava la cançó, però després... Compleixo amb l'obligació que tinc, i aquesta cançó la va tatxar. Però és que és més, després a les entrevistes que li feies, perquè ara fa temps que no l'entrevista, cada cop que li treies el tema OT era, o sigui, l'entrevista descarrilava. No, la Bet perquè es posava a la defensiva i no en volia parlar, quan és una cosa que, a veure, positiu o negatiu, i a més és un pas més en la vida professional, no? Entenc que no li... que amb el pas del temps allò no li va acabar de satisfer, però tampoc... El Carrasco va quedar segon i ara és l'artista que més omple d'Espanya. L'altre dia vaig veure unes xifres que em vaig quedar collonit. Aquest any el Carrasco, que va quedar segon d'aquesta edició, ha portat 600.000 persones als seus concerts. Es diu ràpid, Ningú més se li acosta, ni de lluny. Bueno, doncs ell va ser com més llest, no? Bueno, va jugar una altra carta, perquè potser no... Va dir, he agradat fent això, la gent m'ha vist fent això, seguiré fent això. I la Bet va dir, la gent m'ha vist fent això, però ara faré una altra cosa que és la que a mi m'agrada. No, bueno, la Bet es va decantar pel que li agrada. Però el que a mi m'agrada és fer una altra cosa. Sí, clar, bé, és molt respectable. Que és respectable, però clar, llavors no et presentis a un festival d'aquest tipus, clar. No vagis al temps. Bueno, però és que potser ella no sabia... Però potser la Bet no sabia que ella arribaria al Festival d'Eurovisió. Però sabia que podria tenir un 16% de possibilitats d'entrar-hi. Però gràcies a presentar-se a OT ha pogut fer altres coses. Això també és veritat. Sí, és veritat, potser sí. Però bueno, és igual, jo la Bet me l'estimo. Em sembla que no me l'estimo, ens l'estimem moltíssim. Home, si us va presentar fins i tot el programa de la Trinca. Sí, ens l'estimem molt. Jo li he fotut unes bronques impressionants i tal, perquè el dia que va fer el primer concert al Palau, i vaig anar allà i a l'acabar li vaig dir, tu saps el que és fer un repertori amb una mica de gràcia? Dic, perquè no pot ser que la gent estigui calenta i Bet i tal i surtis i fotis una balada horrible de 8 minuts. Diu, no veus que és que m'agrada molt aquesta... Bueno, fes-la cap de mitja hora, cony. Comença amb una cosa que es correspongui amb l'estat d'ànim i ella, jo faig els recitals que vull, sigui... És molt especial. Però de bon rotllo, diguéssim. No, sí, escolta, crec que heu tingut o teniu una relació magnífica. És més, el Toni també és dels que li ha fotut canya, vull dir que no us encalla una. Els hi foto canya a tots, hi ha coses que no... Però bueno... D'aquest Festival d'Eurovisió recordes alguna especial o no? D'aquest no, del Ramon del Tallinn sí. Del de Turquia, del que varen fer a Istanbul. Home, però aquest de Riga va ser l'any de l'estatú, que es veu que Déu-n'hi-do
no? Va ser l'any de les tatules russes, que acaba la cançó fent-se un patú, que la Bet va arribar a dir que s'havien portat molt malament amb l'organització, que no es van fer amb cap delegació, i també va ser l'any que Gran Bretanya va treure 0 punts perquè hi havia la guerra de l'Iraq i es va dir que va ser com una resposta. No sé si tot aquest ambient... Després han tret 0 punts cada any, per això. Els anglesos no els... Potser no era la guerra, No, es va fer. Les delegacions es va intentar tallar perquè no tenien veu, vull dir, quedàvem afònics i tot això, i dir, bueno, escolteu, heu d'anar a menys festes i esperar-vos per l'hora de cantar i tot plegat. Però l'any de la Bet no va ser molt anecdotari. No. Bueno, anem al 2004, doncs... Sembla ser que el següent sí, per el que diuen tots. El del Ramon, Ramon del Castillo. Ramon del Castillo. Cantava molt bé el Ramon, era molt soso. Y bien sabe que es por ti su condena. I una cançó del Quique Santander. Jo d'aquesta cançó no me'n recordava. Home, aquesta cançó a tots els xiringuitos d'estiu... Sí, aquell estiu va sonar. Anava a tope. Para llenarme de ti. Sí. És l'època que estaven de moda les cançons latines. Xerians i coses d'aquestes. Però jo recordo molt més les altres, és curiós, Ha baixat aquesta moda, eh? Bueno, per vols dir latines, si tot és latino, ara. No, però no aquestes latines, tipus... Reggaeton no. Parlo tipus... Però si tot és Shakira... Què diré jo? Però tot això és reggaeton. Era un gènere que era el gènere corazón latino, per mi. Sí, suavemente. Els guaperes. Chayanne, que ja deu tard o d'hora deu ja haver passat pel dentista, perquè mira que duren anys. Mostrava aquella dentadura perfecta. Encara la té, Encara la té igual. Bueno, anem amb Ramon. A veure, en sabeu alguna cosa de Ramon o no? I se la torna a posar, perfecte. Amb Ramon ens va tocar Estambul. Ai. Aleshores, allà era molt difícil, no havien fet cap festa, perquè Tots són festes? No, el Toni riu perquè alguna anècdota té d'Estambul. En aquells moments estàvem fent Operació Triunfo Estambul. I jo feia 3 mesos que hi havia anat a explicar-los com anava el format i tot això, i hi havia anat uns endemol que li havien explicat una cosa que no... Quan van dir, ens han vingut endemol, ens han explicat això, i els havien explicat a Gran Hermano. I dic, però escolteu, això que... No, és que si no diu que no ens deixem fer això. Bueno, es va arreglar, van quedar sent demà, va dir, què heu explicat? Aquí d'on veniu vosaltres? No som de la universitat. Vinga, cap a casa, va, fora. I en una setmana varen muntar l'Operació Triunfo allà. Llavors, a partir d'aquí, varen començar l'Operació Triunfo i els funcionava molt bé. I a cap de 3 mesos hi vaig tornar-hi, van tornar tot l'equip allà i no havia fet cap festa. I vaig anar a parlar amb la productora de l'Operació Triunfo i vaig dir, escolta'm, dels turcs, en aquest cas. Els turcs. Ajudeu-nos, i com que és el mateix dia que s'està posant Operació Triunfo i és el Festival d'Eurovisió al cap d'un dia, demana el vot per Espanya. Però no sé, bueno, sí, vale, vinga, va. Els vaig convèncer i van dir, bueno, vinga. I durant tot el moment, doncs, direm això dels vots i tot plegat. Però els hi va fallar un jurat. I em van dir, escolta, vine a fer de jurat. I dic, collons, si no parlo doctor, jo què collons vols que faci? Diu, no, ja t'irem dient el que has de fer per anglès per darrere, però tu, més o menys, fes de jurat i tot això, i direm que ets el que vens de Triunfo d'Espanya i tot això. Bueno, va, vinga, fem-ho. I em foten allà al mig i no sé què va dir. De jurat com el Risto, diguéssim. Sí, bueno, o com la Noemi Galera, home, tampoc. Escolta, tampoc. Bueno, vale, com si vols la Noemi Galera, si vols. Però de jurat a Turquia. D'Operació Triunfo. Sí, d'Operació Triunfo a Turquia. Tu allà? Jo allà. Però és que ja havien cantat el dia abans. I llavors han dit, mira, aquest està nominat, aquest no, sí, tu mira, aquest digues això. I em vaig pensar, hòstia, què farem aquí? Bueno, i em diu, digues, assenyales això i digues que sí, i jo vaig dir, sí. I una dona d'allà baix em va començar a mirar, una dona d'aquelles que portava mocador d'aquells allò de fa 50 anys, una velleta, em va començar a mirar d'aquella manera, així, i resulta que jo, que no ho sabia, havia anul·lat en el seu nebot. I bueno, vaig sortir d'allà amb molta pena. Però va sortir amb la cimitarra, el marís. No, però quasi em maten allà. Però dic, però si jo no he votat res. No, però ja està tranquil·la, ja no preocupis. Però total, vàrem aconseguir que ens donessin uns quants vots al Ramon. I de fet... Que Ramon va quedar en... Va quedar desè. Desè, pel que veig aquí. 7, 9 i 10. Veig que la vostra tasca a les festes és el que donava, diguéssim, el que fa pujar. Això vol dir que ara no en fan masses perquè darrerament les votacions queden... No és el que feia pujar, potser no, però sí és el que donava coneixement de l'artista.
I llavors, mira, com que no puc votar el meu, doncs, mira, aquest queda simpàtic, va, vinga. I s'explicava la història de la Rosa, o de la Bet, o del Ramon. Pues el Ramon... És que això és molt important. Els països es poden votar a si mateixos. Per tant, les cadenes, que són les que organitzen, si tu vas allà i surts en un programa i els ajudes i fas no sé què, al moment de votar, aquella gent, que en el fons moltes vegades són els jurats de la pròpia cadena, diuen, aquells que són tan simpàtics que van venir, no? Això està bé fer-ho, això és fer, però en el cas de Ramon, ell es va queixar, o va acusar Televisió Espanyola de no promocionar la seva cançó per a Europa, i va apuntar directament a un directiu que heu anomenat abans, Federico Llano. No sé si té raó, si Televisió Espanyola anava una mica a cobrir l'expedient i punt, o realment tenen ganes de promocionar Eurovisió. Els grans directors de televisió, com era el Jordi Bosch, ja no hi era, i tu ja te'n vas anar. L'Àlvaro de la Riba tampoc. L'Àlvaro de la Riba tampoc, que és el que ho tenia molt clar. Llavors aquí cada vegada anaven minvant els recursos, perquè esclar, no era... Però Antoni no va fallar, Jazz Music no era una ONG, vull dir, havien de posar diners allà per gastar-los allà, inclús els ambaixadors dels llocs on anàvem se la jugaven també, ens ajudaven molt. Però bueno, mica a mica el pressupost s'anava tallant i va quedar... Escolta, i vosaltres creieu factible algun dia, és a dir, suposo que fins i tot se n'ha parlat de que hi hagi representació catalana, és a dir, a Eurovisió, o això... Sí, després del referèndum. Bueno, per això t'ho pregunto. Abans és impossible. O sigui, ho heu parlat alguna vegada? Què es diu en passadís? L'últim que ho va aprovar va ser el Serrat. El Serrat va ser l'únic que ho va aprovar, el primer i l'únic. No? Sí. Amb el la-la-la. Sí, no, exacte, que es va negar a cantar. Sí, no va dir, no es va negar a cantar, va dir... Volia cantar en català... en català, i li van dir que no? I en canvi ara en anglès sembla que s'hi pot anar-hi. Sí, no, fixa't. Sí, però la RAE diu que no li agrada gaire que... No, ho dic perquè en aquest món d'Eurovisió això és... Però en català ja hi han anat, els d'Andorra no van en català. Sí, però els eliminen a les primeres de camp. Però canten en anglès, no? No, va de tot. Canten en català. A vegades en català, a vegades... Sí que la Gisela van a representar a Andorra. En català, sí. I la Marta Roures, no? La Marta Roures, correcte. Jo crec que si hi hagi televisió espanyola i amb l'Espanya actual no agafaran un representant que canti en català ni en gallec ni en basc, perquè l'espanyol és l'idioma dels espanyols, no? Quin és l'espanyol? En anglès sí, no? És que si triessin un idioma espanyol potser sí que haurien de posar-hi el català. Almenys fins ara, com anem per aquí, tant el basc com el gallec com el català són espanyols. Clar, però es pot I si no anar que ens ho diguin i ens ho plantejarem d'una altra manera, cuidao. Però Europe's Living a Celebration és anglès, no passa res. No ho facis en català, no ho facis en gallec, no ho facis en euskera. Aquest és el problema. En anglès sí. Però què vols ara, arreglar el país? No, i ara... Això va dir fins i tot Antonio Jiménez del Gato al Agua. Después de conocer la canción de Eurovisión de este año, dije que, bueno, por lo menos... Vas dir, ni que sea en catalán. Unos estribillos en catalán, en gallego, lo que sea, pero este español cantando en inglés me parece vergonzoso. Escolta, i l'any que va deixar, en aquest cas que va escollir el públic que anés a Eurovisió, Rodolfo Chiquili 4, vosaltres què us sembla aquest concepte de... Clar, això va ser... És que va arribar un moment en què era un cachondeo, perquè totes les petites, tots els petits països de per allà es votaven entre ells, anaven 12 aquí, 12 els de Letònia, 12 els de Lituània, aquests sonaven canviant entre ells, i deies, bueno, que un país com Anglaterra, que té una tradició musical collonuda, i totes les cançons que presenta, tan balades com... No guanyen mai res. Són precioses, no guanyen mai res, però per política, no perquè siguin dolents, sinó per política. Llavors, potser l'Eurovisió ha de canviar una mica la història, no? El Xile 4 va ser una manera que va tenir Buenafuente i el Terrat. D'en fotre's-en de... Ja que deixeu que sigui per votació popular, espera't. I van colar. Però va quedar en molt bona posició. I va quedar molt bé, Crec que entre els 10 primers, No, els 10 primers no, va quedar més bé que el Rodolfo va quedar 16 de 26. 16. Bueno, però és més que els que van venir després. És a dir, el Xile 4 el que va demostrar és que Eurovisió o hi vas molt en sèrio o hi vas molt en conya, no? Una mica engonyat gent com aquells que anaven vestits de monstres. Sí, exacte. Aquells van guanyant-se. Com es deien aquells? Ells van quedar números. Gordi. És a dir, o fos una cosa que crida molt l'atenció perquè és extrovertida o el fas molt en sèrio. I el Xile 4 va fer una cosa que era tan absurda que hi països van dir, votem aquells boig. És el que dius tu. Amb el David Fernández, disculpa, Montse, amb el David Fernández, que vam parlar-ne aquí, clar, ell havia de sortir, això que dèieu abans, havia d'anar per les diferents delegacions fent del Xile 4 i diu que va acabar, que al final ja no aguantava el personatge. Si vas amb el personatge... Clar, tot el dia havia d'anar fent de Rodolfo Chicle 4. Clar, el Chicle 4, 16 de 25, home, que està bé, perquè n'hi ha d'altres... Està bé. I l'any següent, Soraya Armelas, 24 de 25. I els següents? Doncs 15 de 25, 23 de 25, 10 de 25. No? Jo crec que és 25, qui és 10 de 25? Pastora Soler.
Sí, la Pastora va cantar una balada. Que és l'única mica que va cantar com en sèrio. Una balada molt maca, sí. Clar, la que vas en sèrio, llepes, i en canvi portes a Rodolfo Chiquili 4 o generat a partir d'un fenomen com el fotut és la mediocritat, que és el que passa, que de les 10, 20 o 30 cançons, el 90% són purament mediocritats. Però fixa't que Pastora Soler em sembla que va ser una nominació directa. Va ir a la Pastora Soler amb una cançó preciosa que no sé què... Anirà aquesta amb aquesta cançó. Que és una altra manera de fer Eurovisió. Però l'any següent, El sueño de Morfeo, 25 de 26. Sí. Bueno, clar. No, és que no recordes la cançó? No sé cap. Contigo hasta el final perquè ho veig aquí. Sí. Després algo pequeñito. Sembla que va recuperar una mica més, no? Algo pequeñito, 15 de 26. Però clar, parlem d'anys que, per exemple, hi van anar a l'Sketchup. O Son de Sol, que aquests grups ja... Us han ofert mai a la trinca, no ara, anys a anar a Eurovisió, no? No, mai. No, jo no recordo, tu te'n recordes? Sí, mai recordo, No, però a partir del 83, si ens haguessin ofert i haguessin acceptat la cançó que nosaltres volíem fer amb la música que haguéssim fet, hi haguéssim anat, Però en teníeu alguna o no? No, clar que no. Però amb llibertat home, nosaltres haguéssim anat més per la línia de fer una cosa rara, no? Directament no ve d'un pan, no ve d'un pan, no ve d'un conya, clar. Però no ens ho varen demanar, no? No ens ho demanen mai. Que nosaltres pensa que cantàvem en català aquí i cantàvem en castellà fora. Sí, per això t'ho pregunto. I anàvem a Sud-amèrica i cantàvem en castellà. I si haguéssim sapigut cantar en anglès, en aquelles èpoques, haguéssim anat a cantar en anglès a Anglaterra. Per això et dic que us ho podien haver proposat. Sí, però no. I d'OT va sortir algú més? D'OT en van sortir 3 només. 3? Sí. Què vols dir? Bueno, i la Soraya també va anar-hi. És que recordo la Soraya també. Sí, però aquesta ja era fora del concurs. Ja era fora del concurs, sí, però venia d'OT. Sí. No sé si hi ha algun altre, però crec que no. Tornant a OT, el format OT Operación Triunfo és vostre? Sí. Vostre? Sí. Per què? Que ho dubtes? Hi ha alguna... No ho dubto, no. És perquè... vaig a la pregunta. És que el Rocco fa les preguntes... Ja. No. Jo faig la guarnició. Com que és de quinta columna, està en un lloc i l'altre, llavors, clar, et fa... Digue'm. Jo faig la guarnició. Me gusta que me aquesta pregunta. Quina és la pregunta? La pregunta és la següent. Hi ha alguna possibilitat de que OT torni molt aviat? Sí. I si és molt aviat, al mes de setembre? Deixem que t'aclareixi per què. OT és nostre, però en Demol, quan ens en vàrem anar i vàrem recuperar tots els nostres formats, ens va comprar durant un temps, ens va agafar un feed durant 2 o 3 anys, em sembla 3 anys, no? Sí. Durant 3 anys, Operación Triunfo i tots els bajitos. Per representar-los. Això no vol dir que sigui nostre. Sí que ha passat un any i encara tenen 2 anys més per fer-ho. Per tant, si el Tinet Rovira i companyia volguessin vendre aquest programa, tenen el dret de fer-ho, però... Espanya. Sí. Espanya, i nosaltres cobraríem. Cobraríeu. A vosaltres us consta que OT torna al setembre i torna a Televisió Espanyola? Estan negociant que torna al setembre i estan negociant que volen parlar amb nosaltres i a veure com canviem una mica el format i tot això. I que l'acadèmia estaria inclús a Terrassa? Això. L'acadèmia pot ser allà on vulguis. Sí, però que... És a dir, que s'està preparant l'acadèmia allà? Si has de portar l'acadèmia allà i l'has de portar aquí... És que em consta que s'està preparant inclús el plató. Bueno, llavors sí, clar. S'està preparant el plató. Però el plató també seria Terrassa, llavors. Això sí que no ho sé, però sí que sé que el plató s'està preparant, s'està il·luminant, i a més, a banda que... No crec que ara s'estigui il·luminant. Bueno, és un... Perquè durant que està tot a És un dia, però que s'està calentant... Vol dir que han obert unes finestres. Sí. S'està calentant els motors. Mira, la lògica és que si l'escola està a Terrassa, OT es faci Terrassa. O al revés, que OT es fa a Terrassa, l'escola està a Terrassa. Però a vosaltres us consta que hi ha un intent... No us consta. Nosaltres, quan dic que l'exportat sigui nostra, vol dir que és nostra l'autoria, i també són nostres els drets, però la representació que la fan de molt, si està negociant, no ens comuniquen cada dia. No us comuniquen, per una cosa tan important com això... Tan important, si es fa el plató Terrassa, no ho és, home. Ens comunicaran el que es fa, però no que... Però si es fes el programa sí que us ho haurien de comunicar. Sí, clar, perquè si canvien alguna cosa ens hauran de dir, escolteu, hem pensat que després de 15 anys ens agradaria fer això, i nosaltres ho mirarem i direm, home, doncs ens sembla bé o no ens sembla bé. No us autoritzem a fer els canvis o sí que us autoritzem a fer els canvis. Perquè no podrien dir que és un altre programa posant-hi uns quants canvis. No poden, no. Exacte, perquè la base és aquesta. D'acord. És com ara que fan tocar Lluvia d'Estrelles i ni diuen tocar ja no me suena tanto, no sé com dir-ho. És a dir, que tal com està... Però i això no és demandable? És demandable, passa que Lluvia d'Estrelles no és nostre. Lluvia d'Estrelles no és nostre. Però si fos nostre diries, escolta, primer fas... El nostre és Menudes Estrelles, però no Lluvia d'Estrelles. És diferent, clar. Així que ara fessin, tu cara todavía no me suena. Kids?
És vostre. Llavors sí. Llavors sí que seria demandable. Quins collons feien aquest títol? I llavors el tu sí que sí també és demandable perquè és el... Tu sí que vales. Tu sí que vales, però com que ja l'han tret... Però en el món de la tele, pel que jo tinc entès, jo no sóc un expert, vosaltres sou els experts, si canvies 4 coses, ja cola com a programa diferent. No has de canviar 4 cosetes, has de canviar una Telecinco ha cosa... hagut de pagar 30 milions d'euros amb lo del... Quin era el programa? De qui parles? Passapalabra. Passapalabra. No? Sí. Sí. Perquè va dir que havien canviat unes coses i eren seus i el Tribunal d'Estrasburg va dir que... No n'hi ha prou en canviar unes cosetes. No. A veure que és un format nou. Ara, quin percentatge s'ha de canviar? No ho sé, però és allò que dius, com se sabe que és un gato? Bueno, pues si parece un gato és que és un gato, no? Doncs una mica... Oi? Com se sap que és una còpia? Home, doncs si sembla una còpia és que és una còpia, no? Diguéssim. Per tant, podríem confirmar que a vosaltres us ha arribat, això sí, un xup-xup del setembre un OT. Sembla que volen fer un OT al setembre. Sembla. Aquest és el títol. A veure, hi ha una cosa que és òbvia. El reencuentro ha anat molt bé. Molt bé. Per tant, vol dir que és un moment calent. OT ha tingut 3 sortides diferents, o 2, és a dir, semblava que havia desaparegut i va tornar amb millor que mai, sembla que torna a desaparèixer i pot tornar millor que mai. El format està viu. No passa res. Collons, si està viu els noticiaris i els telediaris, ja... Per això Què estem fent ara si no parlant? S'ha de canviar, s'ha d'anar... No, per això. I per lo que ens han explicat que es fa a Terrassa, o almenys l'acadèmia, això ho tindria que gestionar, en aquest cas, ja és músic. Això són necessitats de producció, que llavors el programa que tenen en el plató que tinguin, que els hi vagi més bé, és el que fan, clar. Però si ens sent el tinet que truqui i t'expliqui... Sí, exacte, que t'ho confirmi. Que truqui i ho confirmi. I si no, que ho confirmi el Jordi Bosch. Bueno, clar, jo ja li diré demà amb el Vespar demà. El Jordi Bosch encara treballa en Demol. El Jordi Bosch és el president i tant. Bueno, ja farem un dinar, ja us ho explicaré. No, però Jordi, ens pots confirmar que torna OT? Bueno, ja a Terrassa, ja a l'Hospital del Tòrax, alguna cosa ja. A part de... Heu canviat alguna cosa? No, t'ho puc explicar, això. Primer m'han de donar l'ok, aquesta bona gent d'aquí davant. Bueno, i a tot això, Vicent Sanchís, nou director de TV3, abans que marxin els trincos, potser teníeu ara unes carpetes donades al Jaume Peral. Sí, noi. Ara què? Què ha passat, noi? Ens passa contínuament, això. A Catalunya, a Espanya i al món, diguéssim, dius, bé, ja ho tenim encarregat, aquest format, amb aquesta gent, portem 4 mesos parlant-ne. No, oiga, que l'han canviat. Però Josep Maria, ha sigut rècord, Sembla ser que ha sigut durant aquest cap de setmana que s'ha decidit el canvi, Bueno. Està bé. Bueno, el Sanchís ha estat a molts llocs, vull dir... Voleu dir que les carpetes... Ara, hi ha una imatge que sempre m'agrada molt de quan canvien del director, en aquest cas de TV3, que és la presa de possessió, sempre la taula està neta. Sí. No hi ha res. No hi ha res, no. I sempre el director que entra sempre fa com si anés a escriure a l'ordinador. És una imatge que tots fan igual. O sigui, de catàleg. Ja una trituradora amb els projectes. A vosaltres, Toni o Josep Maria, o qualsevol dels dos, si us truquessin i us diguessin voleu o vols dirigir TV3, acceptaríeu? No. Col·lectivament? Ell i jo? No, individualment. Fer un tàndem. O un pack, o no sé, com vulguem, però individualment. Tu, Josep Maria, tu... No? No, perquè TV3 ha arribat Per què? Perquè TV3 ha arribat un moment que és absolutament... Hi ha un 60 o un 70% dels diners que reben de TV3 que se'ls gasten en sous. Llavors, una cadena de televisió que tingui un 40% del que ingressa, dels diners que li donen només per fer televisió, és que és impossible. És impossible. Però tu series directiu d'Antena 3, que no els hi passa això? No, tampoc. No donis excuses. No, tampoc. A mi m'agradaria... Tampoc tinc la sensació que us calgui. No, a mi m'agrada fer televisió, però disfrutar fent televisió. No patir. Patint i suant quan és el moment i tot plegat, però mentre ho penses, mentre dissenyes i tot això, tu passes bé. Perquè quin creus que... Rocco, és que hem d'acabar. No, jo dic, en aquest país, Catalunya, i també Espanya, encara més, en aquests moments fer televisió no és gaire divertit. Va, ho deixaríem aquí perquè és que no tenim més temps. Calla, que farem aquest titular, va. Sí, bueno, no, el titular és lo de l'OT. Punta lo de l'OT que torna, que pràcticament diríem que torna a OT. Pots preguntar, les temes productores, diguéssim. Tot i això hem presentat tenim 2 programes a punt de fer-se a TV3, Sí, però ara hi ha canvi de direcció, Teníem, cuidat. I un d'ells era amb ell, Sí, per tant, segur que no el faran, perquè amb el canvi de director segur que no el faran. Bueno, mai se sap.